Bueno, explica'm, explica'm. M'ha sortit això, m'ha sortit això. I és bo, és dolent o què? Claro, això és boníssim, és la roda de la fortuna. Ah, nena. Jo t'he dit que a tu t'espera un any. Bueno, això... Ui, Irene, ja veig que estem aquí, ens estan enganxant, mira. Ja ho veig. No estem sols, no estem sols. Hauríem de convèncer la gent perquè el proper programa no se'l perdin. Ah, no, és que no se l'han de perdre. És que serà el primer programa del 2020. Hombre, i a més, vull dir, crec que els agradarà molt, eh? Sens dubte, eh? Per què? Us ho podeu perdre, eh? Per què ens agradarà? Digue'm, digue'm per què ens agradarà. Doncs perquè ens espera un any molt bo i perquè, a més, tot el que hem parlat, el que parlarem aquí, serà molt bo per tothom i, bueno, i ja sabeu que estaré a la vostra disposició, igual que tu, i perquè aquest programa continuï, que continuarà. Doncs escolteu, feu-li cas, perquè tindrem aquí el primer programa de l'any 2020, del 2020, que és un número preciós per començar. Que suma 4. Que suma 4 i 4 diu que és molt bo. És boníssim. O sigui, anem bé, anem bé. Tindrem la nostra bruixa particular del programa, la nostra bruixa particular del canal. Mira, mira. O sigui, la nostra bruixa particular, que ens farà un passeig per la seva vida, per la seva fascinant professió i, sobretot, ens farà prediccions en directe. A part d'això, l'agenda d'esdeveniments del mes i, com no, una tertúlia fantàstica que pararà dels 26 anys que porten ja fent els pastorets aquí a Sant Julià de Lòria. I ens vindrà la plana major, perquè tindrem el conseller de Cultura, la directora de Cultura, el director i algun actor. O sigui que no s'ho podeu perdre. Aquest primer programa del 2020 no podeu promet. Faltar. Sí? No podeu mira, faltar. Us deixem aquí, que jo segueixo amb les cartes, que m'està agradant molt el que em diu la Irene. Bueno, va, continuem. Que pues així mira, ho veus bé, això? Saps sí. Què passa? Que a tu també t'ha sortit la força. Perquè ets una persona... que és que tu...